Tras las pasadas elecciones se produjeron pocas sorpresas sobre lo pronosticado en la noche del 22 de mayo, sobre lo pronosticado en la noche electoral, pero algunas sí que hubo. Una de las más notables tenía lugar en Burjassot, donde el candidato de Compromís, con tan solo dos concejales elegidos, asumía la alcaldía con el apoyo del único concejal de Esquerra Unida y ocho del PSPB, que la ocuparon, como saben, durante los últimos años, desde las municipales del 79 hasta ahora. Jordi Sebastià es el nuevo alcalde de la localidad de l'Horta Nord y nos va a explicar cómo se produjo el pacto y cómo en esas atípicas circunstancias plantea orientar su mandato. Él además es profesor de periodismo, con lo cual pues también nos puede hacer la crónica de lo ocurrido. Señor Sebastià, bona nit. ¿Qué tal? Bona nit. Gràcies per estar amb nosaltres. Quina crònica faria vostè del que va succeir el procés electoral i després en els pactes? Home, van ser unes negociacions, òbviament, tenses, complicades, però quedaren clares les postures, jo crec, des de la nit electoral, com has comentat. Nosaltres havíem dit, per activa i per passiva, que anaven a votar als nostres representants, en este cas a mi, que era el cap de llista, i que no vèiem la possibilitat de votar a candidat del Partit Socialista. Per tant, si el Partit Socialista volia continuar en l'equip de govern, havia de votar-nos a nosaltres. Per tant, això queda clar, les negociacions se van anar allargant, jo crec, perquè no hi havia una confiança en que aquesta aposta nostra era real, però quan se va veure que realment estaven dispostos a mantindre'ns, el Partit Socialista va recapacitar i va decidir donar-nos el vot. Per què nosaltres no volíem votar al Partit Socialista, tot i que, òbviament, és la força més votada de les forces que se situen en l'esquerra, precisament perquè era el partit que havia estat governant des de la transició, que era el partit més castigat i que havia generat també unes fórmules de governar, jo crec que les que es produeixen quan s'està massa temps, governant amb majories molt còmodes, majories absolutes, la major part de les vegades, i que això la ciutadania havia provocat cansament. Si volíem escenificar un canvi, havia de quedar clar que la figura simbòlica de l'alcalde havia de ser d'un altre partit progressista, i ahí estàvem nosaltres per assumir-la. I què diu la gent del carrer? Està un poquet descol·locada encara, ja li reconeixen tots? Em reconeixen, sí, bueno, jo visc a Burjassot, sempre he viscut allà, soc una persona... Li reconeixen com a alcalde? Sí. N'hi ha alguna certa sorpresa, òbviament, no? N'hi ha una gent un poc descol·locada, sobretot perquè Burjassot era el que era típic, era el cas de Burjassot, que des de les primeres eleccions democràtiques sempre havia governat el Partit Socialista i que a més tinguérem un alcalde que s'havia retirat en aquestes eleccions, José Luis Andrés Chavarrías, que va estar 24 anys governant. Això és una cosa especial, diferent, no sol passar als municipis, i que havia impregnat de caràcter, del seu caràcter, la forma també de dur l'Ajuntament de Burjassot. Aleshores, de sobte, un canvi, i damunt un canvi amb un alcalde que representa una força que, com has comentat, només va tindre dos regidors, la gent està una miqueta sorpresa. Molta gent ignorava la forma de funcionar de la llei electoral, no sabia que són els regidors els que trien l'alcalde, que no és una elecció directa, aleshores va quedar una miqueta sorpresa. Però bé, jo he rebut... crec que la gent se va acostumant, jo continuo dient, no soc l'alcalde de Burjassot, però a més vaig ser escollit amb els vots del Partit Socialista d'Esquerra Unida i del bloc Coalició Compromís. Per tant, no represento únicament a la meva formació, això està assumit i he de respectar-lo i he de tirar endavant amb això. I he rebut felicitacions per part de militants i fins i tot de gent de la llista del Partit Popular també. Per tant, ells, òbviament, es troben una mica frustrats amb això d'haver arribat a 10 regidors, de ser la força més votada, però han d'entendre que el joc democràtic té també aquestes possibilitats. Jo recordo que Rita Barberà, quan va entrar d'alcaldessa de València, no era la força més votada, la força més votada era el Partit Socialista, però aquests pactes van permetre que ella estigués allà. I com serà la cohabitació? Serà un esforç de diàleg i serà un treball de molta imaginació, però no tant per la cohabitació, sinó per la situació complicada que tenen tots els ajuntaments i totes les institucions. Però, òbviament, el Partit Socialista, Esquerra Unida i nosaltres estem obligats a entendre'ns i hem de demostrar a la població de Burjassot i a la població en general, perquè Burjassot és una ciutat important amb el nombre d'habitants. Totes les ciutats són importants, però nosaltres tenim pràcticament 40.000 habitants, estem en aquesta zona que se deia el Cinturó Roig, estem en el punt de mira, i sabem que no estem en la marea blava de les localitats governades pel Partit Popular, i sabem que estarem en el punt de mira per veure si realment funciona aquest acord a tres bandes.
estem obligats a que funcione, tenim voluntat de que funcione, i hi ha una proposta, jo crec que molt intel·ligent per part del Partit Socialista, que hem assumit, que és barrejarem els tres programes electorals i ens quedarem amb allò que coincidim, que és molt i que, òbviament, en una legislatura no podrem fer. De manera que centrant-nos només en aquest treball ja tenim molta feina per davant. I en què consistiran aquestes convergències? N'hi ha, per una banda, unes qüestions de caràcter, de tarannà, que se basen bàsicament en tres qüestions. Una, transparència, crear una xarxa de comunicació que faci que totes les decisions siguin conegudes pel major nombre de persones possible. Participació, tenim un Consell de Participació Ciutadana que ha costat molt d'organitzar, amb un reglament que se va aprovar per unanimitat de tots els partits, i això és molt important durant la legislatura anterior, però que encara no va en marxa, no? I la nostra idea és que això se potenciï. I una tercera és sostenibilitat. És a dir, tenim el pla general en marxa, hem d'acabar-lo durant aquesta legislatura, si la conselleria també va al ritme que tocaria, i volem que siga un pla general en una ciutat com Burjassot tan saturada de població, que siga un pla general el més sostenible possible, que tota la zona de l'Horta quede protegida, com ja ha quedat, sí. I bueno, que vagi en aquesta línia. Això en quant a actituds, no? I després en quant a projectes estrella, jo sóc molt realista, crec que toca per responsabilitat, i no n'hi haurà projectes estrella en aquesta legislatura, bàsicament perquè la situació és delicada. No? Projecte estrella és treballar el més durament possible a través de l'empresa municipal, el CEMEF, per a generar llocs de treball al municipi de Burjassot. No? Què li sembla la mesura de suprimir els assessors a l'Ajuntament de Xirivella i l'aplicarà vostè? No, nosaltres el que sí que vam acordar els tres grups era que la despesa en càrrecs polítics no seria superior a l'última legislatura i en tot cas intentaríem rebaixar-la. No? Nosaltres el que hem optat és que cada grup tindrà un assessor i un regidor amb dedicació i després l'equip de govern, òbviament, especialment el Partit Socialista, que té més gent, tindria més personal per a fer les tasques de govern. No? El Partit Popular no està d'acord amb aquesta mesura, perquè ells tenien abans dos persones amb dedicació i un assessor en lloc d'uno i uno, i el que han fet és reconvertir aquesta oferta d'un assessor i un regidor amb dos regidors alliberats, un al 100% i un altre pràcticament al 100%, però l'oferta estava ahí. No? Jo crec que dins de les possibilitats de cada municipi, tots els grups polítics han de tenir un mínim de recursos. No? El tema de l'assessor és molt controvertit, no? Se diu, i per a què està el regidor? No? Si està ahí, per a què l'assessor? No? Però moltes vegades els assessors fan una feina administrativa en els grups polítics i de comunicació amb la gent, que jo crec que també és important en democràcia. No sé exactament la situació econòmica en Mislata, si ho permet o no, però jo crec que si la situació ho permet, és una figura que no ha de ser tan denostada com és normalment. Amb una vida tan agitada culturalment com la que ha tingut Burjassot, es mantindrà aquesta aposta o es reduirà més o menys? L'aposta continua, però probablement no. Amb tota seguretat el que ens farà falta és més imaginació. Nosaltres hem tingut una sèrie de festivals a Burjassot que han sigut molt importants, el cicle de cantautors, el Butxarroc, el Músiques Possibles, i darrerament teníem els 10 de B, els 10 dies de Burjassot, que tenien un èxit important de públic, però que ja en la legislatura anterior, l'últim any, el consistori va veure que no podia assumir, perquè era un cost important. No? Això no vol dir que anem a retirar la programació cultural ni molt menys. Ens hem convertit en un referent de l'àrea metropolitana i volem continuar sent-ho. No? En tot cas, el que sí que hi haurà probablement és una desviació de fons cap a produccions més, diguem-ne, econòmiques, cap a produccions també fetes per part de tot el potencial que tenim en el mateix poble de Burjassot, que és moltíssim, i bueno, intentant apostar per això, noves fórmules més imaginatives, però sense rebaixar aquesta voluntat de continuar sent referència. Continuarà sent professor universitari el proper any? Sí, sí, com soc professor associat, que tampoc són moltes hores, jo crec que és important que els polítics mantinguem, encara que siga latent, una activitat fora de la política, un poc amb el món real, perquè això ens dona una perspectiva més àmplia. Hi ha massa distància entre el món de les idees i el món polític en la pràctica? N'hi ha una distància, jo crec, que excessiva. Hauríem d'anar convergent, no? Perquè a voltes tots aquests bons propòsits que un té quan fa teoria, després, quan arriba a la pràctica, se'ls oblida, no? O la situació crítica no te deixa dur-los endavant. Però és possible, s'ha de mantenir aquesta tensió ideològica i s'ha d'intentar que la pràctica no siga tan diferent de l'ideal que busquem. I per últim, què li provoca més orgull, que li diguin professor o alcalde? Home,
con Mestà, Becheu i Montpare, pues que me digan alcalde, que sé que ya está muy contento de eso. Gracias, alcalde. A vosotros, Jordi Sebastián. Muchas gracias. Fins demà.